capítol final d'aquesta primera temporada, m'agradaria retrocedir en aquells inicis de l'espai, en aquelles converses amb l'Oriol, que si una cosa tenia clara en aquells mesos era que havíem de parlar de geografia i vi. D'aquí ve l'acrònim del nom de la secció i de l'espai i de la tertúlia d'avui, de Geogravia. Per tant, retrocedint en aquells mesos, Oriol, primer de tot, però després també el Jaume vull que s'hi afegeixi, m'agradaria començar aquest debat en què l'Oriol ens expliqués per què és tan determinant la geografia pel vi. Bueno, sí, funciona, no? Bueno, perquè és determinant, s'ho imagina tothom, perquè al final qualsevol imatge que tots tenim de qualsevol vi el lliguem a un lloc, no? Això ja visualment, per part de qualsevol consumidor, ho lliga ràpidament a unes plantes i per tant a una mena de paisatges que estan ubicats en algun lloc. Com que aquesta imatge és clara, a més, el propi sector, des de sempre, jo diria, en cada moment de la història, amb un format diferent, ha fet ús del seu origen per explicar-se, per otorgar-se valor, no? A partir de determinats orígens que el públic otorgava valor, doncs el propi sector s'hi ha vist emmirallat i ha fet referència al seu propi origen, no? Aleshores, la geografia al final és determinant per la ubicació del producte, és determinant per la valoració del producte, però també al final també té condicionants de dificultat. És a dir, la geografia al final fa que hi hagi unes distàncies, que hi hagi unes comunicacions, que hi hagi uns centres de poder de referència que influeixen moltíssim en la construcció del producte. Per posar-vos un exemple molt ràpid del que dèiem al seu dia, ha sigut molt diferent el desenvolupament del territori penedès, 5 hores a peu de Barcelona, o 6 hores a peu de Barcelona des del punt més pròxim, de la zona del Baix Llobregat quasi, o el desenvolupament històric de la Terra Alta, que encara ara amb cotxe està a 2 hores i mitja de Barcelona. Jaume, des de la Terra Alta, aquestes distàncies que també al llarg dels capítols, que comentava ell, però al llarg dels capítols de geografia has anat parlant i reivindicant què passa des de la Terra Alta, aquestes distàncies, com les trenquem, com actuem per trencar aquestes distàncies físiques, però sobretot moltes vegades mentals. Jo crec que el problema sempre va més en la línia d'una distància emocional que física, no? Això ens hi trobem bastant, també en el sector del vi. A mi el que m'ha tret de l'oportunitat que ens ha donat Geografia per parlar de vi i de geografia m'ha tret molt especialment en la idea de generar reflexions i generar pensament per aprofundir més en els conceptes geogràfics que moltes vegades ens trobem que són pobres, no? En el gruix de la societat són pobres, les referències geogràfiques són pobres o molt limitades quan realment són conceptes molt potents. I òbviament aquest interès és més acusat com més lluny estàs dels centres on hi ha població, no? És a dir, com més interès tens d'aprofundir en el concepte geogràfic quan més lluny estàs de la població, per un tema de negoci bàsic i també per un tema d'estar al dia, no? De les coses que passen als llocs, en els dos sentits, tant des de la ciutat cap al món de la vinya i del vi en els extrems d'un territori com és Catalunya, i això, més o menys, crec que la proposta de generar pensament sobre això és molt útil per a tothom. I una mica també lligat amb això, és un dels primers capítols que parlàveu de la relació producte-lloc, que dèieu que el món del vi, que amb altres coses passava, però sobretot en el món del vi, la relació d'associar el producte amb un lloc era molt clara i molt determinant. No sé si avui també podríeu explicar una mica això, i també lligat amb el tema de marques territori, que també hi incidiu bastant, d'entrar en aquest tema, si us sembla.
A veure, aquí hi ha diversos components. Hi ha la component dels factors permanents que trobem en un territori i hi ha l'altre component dels factors culturals. Llavors, una mica és com el paisatge, no? Hi ha un autor, que és el Joan Martín, valencià, que ha escrit bastant sobre el vi i ha generat molt de pensament sobre tot això, que parla del paisatge però també del paisatge. Això és una cosa que jo li he sentit dir a ell i possiblement tu també, Oriol. Llavors, la suma de l'expressió d'un vi, com arribem a notar la marca del territori en un vi, és la suma de factors naturals i factors culturals. I per què es dona tant en el vi o per què es pot expressar tant en el vi i en altres productes no és tan evident per la mateixa complexitat que té el vi, tant des del punt de vista bioquímic com des del punt de vista cultural, que hi ha molts inputs, tant al llarg de la producció del raïm com de l'elaboració del vi, que el treball d'homes i dones pot incorporar molta complexitat. Sí, bueno, jo crec que és important en aquest punt. Nosaltres no hi donem tanta importància perquè ens ho hem dit moltes vegades entre nosaltres, però jo crec que és molt, molt, molt important entendre quin és el pes que té el vi en aquest sentit, històricament i al llarg de la geografia. No? El vi és segurament l'únic producte agroalimentari que realment permet identificar un lloc. Els altres productes, o perquè no tenen una relació tan fonda amb el sol i també amb la climatologia, però sobretot amb el sol, perquè són productes més de fruita, de superfície, o perquè no hi intervé un procés químic en la seva elaboració, manifesten més el caràcter de la planta, no? Que podria ser traslladada i que de fet és traslladada en diversos llocs de la geografia. El vi des de fa molts segles ha estat identificat en llocs determinats perquè si n'ets coneixedor d'aquest mapa sensorial del vi, a ulls tancats pots identificar d'on és una cosa, d'on és un vi. Llavors això provoca aquest lligam amb la geografia que és una miqueta arquetípic i que ens fa parlar de geografia decisivament, no només culturalment ni només políticament, tot i que també n'hem de parlar culturalment i també n'hem de parlar políticament. No? Però d'entrada hi ha una justificació química, una justificació molt forta per entendre que val la pena considerar el mapa. És a dir, que necessitem diferenciar. Que mentre anàvem trobant coses més enllà, no ens preocupàvem tant de diferenciar i fins fa no gaires anys, en el món del vi, tendíem a l'homogeneïtzació. O sigui, fa 15 anys el més atractiu era demanar un Chardonnay o un Cabernet Sauvignon. I avui quasi que ens enriem de la persona que demana un Cabernet Sauvignon o un Chardonnay perquè vol dir que és algú que està molt antiquat, 15 anys, que no s'ha assabentat de que això és una cosa global, de baixa categoria, perquè és una cosa que és una cosa massiva, homogeneïtzada, producte d'una fórmula, perquè en el fons s'acaba identificant amb un estereotip molt bàsic. No? Mentre que els productes locals, els que parlen d'un lloc determinat, doncs són els que ens permeten posar matisos al mapa, poder diferenciar, poder associar cada cosa a cada lloc i a cada circumstància, i això és el que ens estem trobant en el món del vi no fa molt més de 15 anys. Lligat amb això, el paper de la garnatxa blanca a la Terra Alta i de les varietats autòctones i pròpies, Jaume, com creus que aquests anys han ajudat en aquest canvi que comenta ell i aquesta importància que hem detectat i
I tu des de la Terra Alta, que heu treballat, que heu fet aquesta gran feina amb la garnatxa blanca, com ho veieu des d'allà? Bueno, això és interessant i pot servir com a exemple, com tants n'hi ha, no? Jo crec que el primer pas que s'ha tingut que fer és reconèixer el Mediterrani com un territori vinícola que té una identitat pròpia. Això és un tema determinant. Hi ha elaboradors del sud de Catalunya que van començar a mitjans dels anys 90 o inclús abans a elaborar vins en varietats locals de conreu tradicional, és a dir, varietats que fa segles que estan establertes, i la primera presa de contacte d'aquells vins en el mercat era una mica una font de decepció, perquè aquells vins no els sabia interpretar ningú en clau mediterrània. Es tendia a comparar, no sé, imagineu-vos un blanc de la Terra Alta fet en garnatxa blanca i Macabeu amb una elaboració prou moderna, ja, és a dir, prou refinada, però si el teu interlocutor el comparava amb un vi blanc gallec, que en aquells anys ja començaven a haver-ne de molt bons, clar, això no donava un bon resultat. La cosa ha començat a funcionar quan s'ha reconegut dins del mapa el territori mediterrani com una unitat de territori que pot expressar-se en veu pròpia dins d'una copa. I a partir d'aquí és on en vez d'escandalitzar-nos, ens hem començat a sorprendre quan tenim una garnatxa blanca o quan tenim un trepat o quan tenim un sumoll o quan tenim un macabeu, és a dir, ceps que fa segles que les generacions de població que ha tingut aquests territoris les conreaven, que en un moment donat van deixar de conrear-se perquè les seves produccions estaven molt orientades a produir quilos i sucre, és a dir, molts litres de vi de molt grau alcohòlic, i en aquestes condicions culturals l'expressió d'aquells vins era molt dolenta. En canvi hi ha ceps, tu per exemple has mencionat el Cabernet, que és un cep que en condicions de conreu intensives dona unes produccions relativament contingudes, és a dir, no és una bona espècie vegetal per fer quilograus. Llavors això també fa que als anys 80 i als anys 90 molts cellers, molts interlocutors del món del vi parlessin de varietats nobles amb els ceps internacionals, no? I avui en dia la garnatxa blanca pot caminar sola, el sumoll camina sol i no és menys noble que Chardonnay o que Cabernet o que Merlot, simplement hem trobat el discurs per a que el territori s'expresso i per a que el nostre receptor en el mercat ho entenga, no? Sí, però el que estàs... No dic que no. Dic que el que dius, Jaume, estàs explicant l'exemple de la incorporació o del redescobriment de les varietats autòctones tradicionals, que ha estat molt bé i que és en el que estem. Però hi ha un tema aquí, no? Que és aquest reconeixement. En el fons, el sector l'està necessitant trobar i l'està buscant a l'exterior. I aquí sempre hi ha un punt de geografia que també és important tenir en compte, que és el tema de la geografia humana, de la riquesa del país, de la capacitat que té el país d'explicar-se a ell mateix. Això és superimportant, perquè si a dins del país no hi ha un interlocutor vàlid com a consumidor, efectivament el sector busca l'interlocutor a l'exterior. Però quan busca l'interlocutor a l'exterior pot ser que es guanyi la vida al sector. Històricament ha estat així, ara ho és molt així. Els vins d'aquí viuen fonamentalment del comerç exterior o de manera predominant del comerç exterior. Pot ser que es guanyi la vida, pot ser que sigui un negoci suficient per a aquest sector, però és un negoci una mica estrany. És a dir, jo diria que és més saludable o que fora més saludable que el comerç exterior fos part d'una acció proactiva, però que fos també part d'un interès del món exterior, part d'un reconeixement del món exterior per una realitat viva.
Vull dir, tots aquests vaivens, un d'ells passar de les varietats autòctones a les forànies, ha esdevingut als anys 80 aproximadament, i ara als anys 2000 una recuperació de les varietats autòctones, tots aquests vaivens els construïm una miqueta en funció del món exterior. No? I això és una de les qüestions que hauríem de tenir sobre la taula constantment en el debat, de sobre quin és el paper que hem de jugar, no? Quin és el paper que ha de jugar el sector, quina és la voluntat que ha de tenir al respecte, no? Al respecte de la relació amb el seu propi entorn, i també el propi país ha de saber què vol fer amb aquests sectors. No? I quan dic el propi país no vull dir cadascun dels seus ciutadans, sinó els administradors i els governants d'un país. No? Han de saber què volen fer amb un sector. Si el volen fer servir per fer fotos, per fer Instagrams, per fer bloggings i per fer històries d'aquestes, o si volen que sigui un sector estratègic per moltes raons. I això, i perdona que m'allargui per aquí, però això sí que ho pensava, no? Que és la qüestió de la gestió del territori i les àrees metropolitanes. És a dir, allò que dèiem de les distàncies, que són emocionals i són físiques, i són emocionals, mirat seriosament, les distàncies dels nostres territoris són petitíssimes. És a dir, mirat seriosament, per cada un de nosaltres, si pensem en nosaltres, sí que hi ha la part emocional de que se'ns fa lluny o no se'ns fa lluny a un lloc, a vegades perquè ja estem acostumats, a vegades perquè no, el que sigui, però realment les distàncies dels nostres territoris en planificació són salvables i el que es tracta, crec jo, és de tenir plans i de que es parli d'això, de que estigui a l'agenda, el que es parli de quina mena de territori hem de tenir. No? És a dir, hem de tenir un territori de 4 postals per ensenyar no sé qui, o hem de tenir un territori on hi hagi gent al territori, no? On s'ha de fixar població. Bé, jo ara, lligat amb el que l'Oriol parlava abans del tas de vi, d'entrar una mica en el mercat interior, volia tractar un tema abans de que se'ns acabi el temps, que ve que passa molt ràpid, que és el consum. I jo volia destacar aquí una frase del Jaume Martí, que surt en un dels capítols de Geografia, que crec que diu moltes coses i que és la clau de volta de tot, que el Jaume Martí en un dels capítols diu: estar a 15 litres per càpita de consum de vi et donen les possibilitats molt diferents d'estar a 70 litres per càpita. I voldria una mica, Jaume, que a partir d'aquí, després l'Oriol s'afegís, parléssim d'aquest tema del consum de vi a Catalunya, en aquest cas, que crec que és la clau de volta del model, que determina el model que tenim i les possibilitats que tenim o podríem tenir i que crec que avui hem de tractar una mica per què estem en aquest consum i què podem fer per incrementar-lo o per millorar aquestes dades que tenim sobre la taula. Jaume, tu que ets l'autor d'aquesta frase. A veure, en primer lloc, el context de la frase, crec, si no ho recordo malament, és que 70 litres per càpita és el consum que podia haver a l'estat espanyol fa 35 o 40 anys i de 15 a 20 litres per càpita és el consum que actualment les estadístiques registren. No? Jo crec que tenim dos malalties, no? I totes estan molt lligades en la falta d'un model clar i òbviament en una falta de planificació. I clar, les empreses al final o les persones individualment no ho podem fer tot, no? No podem fer, moltes vegades tens la sensació de que estàs en el mercat i pràcticament estàs obligat tu a fer-ho tot. Ha d'haver una part comuna de bé, del que es diu el bé comú, no? Que ho hauríem de tenir de sèrie, no? En un mercat avançat o en una societat avançada ho hauríem de tindre de sèrie i això no ho tenim. Jo crec que les dues malalties que tenim més grans és la primera, doncs, un canvi de paradigma en els comportaments del consumidor, en la pèrdua del bon gust, va una mica en aquesta línia, no? De gaudir de les coses, de gaudir de la vida, de gaudir dels productes que ens dona la terra i de buscar la connexió del producte amb la terra. Això crec que és una cosa bàsica. L'altre dia a Barcelona, en unes jornades que patrocinava una entitat financera de molt de renom,
va haver gent que deia no, és que el que hem de fer al món del vi pues, són moltes festes, no? Per promocionar-lo. Pues, home, sí, jo crec que hi estem tots d'acord. Fer festes socials on el vi tingui presència és necessari, però la superficialitat que moltes vegades hi ha a la vora d'aquests esdeveniments no ens hi podem conformar en això. Hem de buscar un consum que vincula el consumidor i territori. La gent ha de saber què consumeix. Jo crec que aquesta és una malaltia que patim i que pot ser que el vi haguéssim penalitzat el consum de vi per culpa d'esta degeneració social que crec que es viu, no? Per dir-ho d'una manera molt gruixuda, de consumir poc. I després l'altra malaltia que crec que hi ha és que tenim una oferta estructurada d'una manera molt complicada. És a dir, al final obliguem a la gent a decantar-se entre consumir un vi del Penedès i un del Montsant, o un Terra Alta i un Empordà. Això està bé, té uns avantatges, però estructurar l'oferta per tipus i estils de vi i també per varietats i també per zones, és a dir, una estructuració de l'oferta amb molt més inputs permetria a la gent, trencar la barrera per accedir al consum de vi i dos, i anar pujant posicions fins a tastar molts tipus i estils de vi diferents i de moltes zones diferents. El que crec que no podem acontentar-nos en dir bueno, tenim estructurada l'oferta per DOs i llavors el consumidor que no és capaç de triar entre dos DOs pues, beurà cervesa. I això passa. És dir, si en un restaurant et diuen vull un vi, què vol, Rioja o Penedès? Bueno, pues, escolta, em posa'm una cervesa perquè potser no tinc prou informació per triar entre una cosa i l'altra. També crec que falta una oferta bàsica que es va perdent d'una manera exagerada. Bueno, veig que l'Oriol se'n rie, potser ha sigut molt dur o poc precís o no sé. Bueno, a mi em costa d'admetre que ni que hi hagi un problema ni que hi hagi problemes socials ni cap cosa d'aquest tipus. És a dir, jo crec que les coses ens les hem de mirar en perspectiva històrica, el consum. A mi no em preocupa tant el fet que hagi caigut de 70-30 dels anys 70 a l'actualitat, de 70-15 dels anys 70 a l'actualitat, que és el cas, com que a França i Itàlia no ha caigut, i aquí sí, no? Però això té relació amb que Catalunya i Espanya té un alt consum, molt més alt consum de telèfons i smartphones que no pas aquests països, també vull dir. Circumstàncies històriques fan que tinguem uns nivells de superficialitat que han estat els que han estat i han fet que jo crec que el sector del vi és una cosa antiga, que ara fa moltes festes, però ha estat tradicionalment una cosa ancestral, antiga, present, però sense cap programa, per dir-ho d'alguna manera, no estic dient amb això que l'hagués de tenir, però sí que van aparèixer uns actors fa 30 o 40 anys que sí que tenien programa, que sí que tenien plans de màrqueting i que sí que tenien vocació d'ocupar aquest mercat o d'anar-hi fent forat i anar-lo conquerint. Ho van fer i a part són sectors, els sectors dels refrescos i també del sector de la cervesa, que han estat els competidors d'aquests anys que han anat prenent el consumidor del vi cap a aquests altres productes, que han tingut una planificació i una comunicació adequada als temps, però a més són sectors que són industrials, que són altament industrials, comparat amb el vi, que és altament artesanal. O sigui, quantes cerveseres hi ha que operin a Catalunya? 2, 3? O sigui, són 2 i la tercera té el 5% del mercat i fa molt soroll, però té el 5% del mercat. El que passa és que la gran paga el Messi, vull dir, és que guanya molts diners. I per què guanya molts diners? Perquè dins d'una ampolla de cervesa hi ha un 1 per 1.000 de cost de producte i un 999 per 1.000 de cost de màrqueting. Vull dir, són productes absolutament industrials, construïts industrialment, que no tenen altra vocació que la d'ocupar un espai de consum
i des del punt de vista organolèptic refrescar. Això jo crec que el que ens ha de portar una vegada més anant a l'arrel és a que no ens portaran a la geografia, que la necessitem. Val? O sigui, jo crec que sí que aquest concepte és un concepte que haurem sí que l'estem tocant molt des de tots els punts de vista. Tothom quan es manifesta productor o elaborador d'alguna regió explica molt sempre la regió perquè sap, perquè intuïm que el món ens pregunta per la regió, a les etiquetes posem d'on som, el poble, tot, no? I això s'hi ha anat donant valor i la gent més o menys ho tenim tots una mica dins el subconscient, però hi ha una part que encara és poc evident, que és que ser-ne conscients, no inconscientment, no, ser-ne conscients, però no és un acte tant d'activisme. L'activisme el tenim els que el volem tenir, però no és una qüestió d'activisme, és una qüestió de felicitat, és una qüestió de comprensió del món, és a dir, quines necessitats tenim cadascú com a consumidors. Jo tinc a vegades la necessitat de prendre un refresc perquè estic assedegat, però hi ha altres vegades que tinc altres necessitats. I tinc necessitats inclús d'experimentar i de recordar coses, i de recordar gustos, i de recordar llocs. I totes aquestes coses són necessitats que, segons com s'expliquin, poden semblar excessivament poètiques, però que hi ha societats que les tenen. És com aquelles societats que necessiten llegir i aquelles societats que no llegeixen. Aquelles societats que llegeixen el diari i aquelles societats que no llegeixen el diari, o aquelles societats que llegeixen poesia i aquelles societats que no en llegeixen. Bé, doncs hem de reconèixer d'on venim per veure quines necessitats hem tingut, però en la mesura que estem equipant-nos tots una miqueta més, anem creixent en necessitats i aquestes són aquestes necessitats geogràfiques que ens permeten una miqueta com en un somni mig tancar els ulls i saber on som.